A Catalunya hi ha 3 milions de cotxes. El transport, tant el vehicle privat com el comerç de mercaderies, representa un 40% del total del consum d'energia i es fa gairebé tot amb combustibles fòssils. La cadena catalana de supermercats Condis ha fet una aposta per electrificar la seva flota de furgonetes de repartiment urbà. Ens hem marcat els objectius d'intentar migrar tot el que seria la flota de Barcelona ciutat amb els pròxims 5-6 anys en vehicles elèctrics. De fet, ja estem a totes les botigues pròpies en pàrquing instal·lant punts de recàrrega, tant per carregar els nostres vehicles i deixant un altre punt de recàrrega disponible per al consumidor. Hem comparat el consum i les emissions de CO2 de dues furgonetes de repartiment de Condis, una amb motor dièsel i una altra amb motor elèctric. El transport a nivell global depèn en un 94% de derivats del petroli. Em direu, tenim el vehicle elèctric i això és una realitat. Sí, però és una realitat de moment per lo que fa al vehicle privat, al vehicle de passatgers. El transport pesant de mercaderies, el transport aeri, el transport marítim, la penetració de l'electricitat es retrasarà. La recerca de camions, de combustibles alternatius, està sent una miqueta més complexa que el que va ser buscar un vehicle lleuger. El nostre desig era trobar un camió híbrid. Vam estar parlant amb alguns fabricants i no acaba d'arribar. Tot i que l'arribada del cotxe elèctric al mercat ja és una realitat, la mobilitat serà encara durant molt de temps una de les grans assignatures pendents de la transició energètica.